Ens dirigiríem cap aquí darrere al pavelló de Suècia perquè, com que està plovent bastant, perquè tots puguem estar una mica més bé, va, d'acord? Sí, em sembla. He decidit que no declararia per diferents motius, però sobretot, el primer és que entenem que deixar o mantenir l'estelada penjada al balcó del nostre ajuntament i per tant de les nostres institucions, que a més està absolutament legitimitzat per unes eleccions i sobretot clara i manifestament també per les veus que s'han pronunciat en els darrers anys a peu de carrer, i per tant aquesta és la primera, diguem-ne, el primer motiu pel qual decidim no declarar, perquè entenem que el que hem fet no és constitutiu de cap delicte, ni pot ser-ho de cap de les maneres. Bé, sí, s'ha pensat amb la possibilitat d'una inhabilitació, però entenem que el camí cap a la independència ha de partir de passos ferms, i en aquest cas el que estem fent és això, és un pas ferm, perquè no podem deixar que les paraules, diguem-ne, buides de continguts. Hem d'aplicar a la praxi política diària allò que realment, allò que nosaltres tenim com a compromís, que és el d'avançar cap a l'alliberament nacional i social dels Països Catalans. I en aquest cas entenem que el que estem fent avui és un pas més ferm per avançar cap a aquest camí que és... que és un camí de no retorn cap a la independència. Sí, nosaltres els hem plantat deliberadament i pensem continuar en aquest sentit plantant a l'administració de justícia espanyola en tota aquesta persecució política que explicava la Montse, i per tant ells sabran quines conseqüències volen donar a aquests actes. Nosaltres el que tenim clar és que continuarem seguint en aquesta direcció. Per tant, jo entenc que des d'una perspectiva de procediment, ara el que seria lògic és que la jutgessa o bé arxivi la causa, o si continua insistint en voler prendre declaració a la Montse i a la resta de regidores, que torni a enviar una citació, que nosaltres, jo crec, Montse, que tenim clar, no?, que una altra citació la respondrem de la mateixa manera, la següent i totes les que vinguin.